1993 l'agricultura anava com anava i érem conscients, sobretot les dones de la casa, la meva mare i jo, que alguna cosa es havia de fer per conservar el patrimoni i també per empoderar una mica la feina que feia la dona a pagès, que és molt de conservar l'estructura rural i de cuidar molt les coses i les persones. Com que ho coneixíem el sistema de les Llits de França i d'alguna altra comarca que ja estava desenvolupada, doncs vam obrir els primers clients de turisme rural, diguem, que van arribar al Solsonès, van venir al Paller de Cal Viladomat. Els veïns, sobretot els més grans, deien: "Oh, qui voleu que vingui aquí a fer vacances? La gent se'n va a la platja", o sigui, era una cosa molt desconeguda. Vivíem aquí a Pagès i vam dir, aviam, què tenim que fer aquí a Pagès? El meu home no era pagès, treballava amb el bosc i això, però el que teníem que buscar era una alternativa. Per seguir vivint, no? Per seguir vivint, sí. Aquí, on havíem nascut. A l'any 1998, els grans focs a la Catalunya central també van arrasar, en aquest cas, amb tota la finca. I per tant, aquí va ser una oportunitat per canviar i transformar, i d'aquestes dues parets es va fer de nou tota la casa, es va rehabilitar, es va construir pràcticament de nou, i adaptant-la a fomentar un turisme rural. La nostra iniciativa va començar, ara deu fer gairebé 25 anys. Un veí del poble del municipi va començar un projecte de carros tirats per cavalls. Llavors buscaven cases on la gent que viatjava amb el carro es pogués allotjar, passar la nit i fer alguns àpats. I així, doncs, diverses masies de la zona van oferir unes habitacions de casa seva. El principi del turisme rural era això, compartir la casa amb unes quantes habitacions i compartir els aliments que tenies a casa, que collies de l'hort, totes aquestes coses. L'Escola Agrària de Manresa, en aquells moments, ens va convidar a entrar en aquest tema, a buscar tallers i xerrades formatives. Després ens vam conèixer molt entre nosaltres, les dones de l'entorn, les més joves, les més grans. Ens vam visitar, visitàvem les nostres cases. Però els inicis van ser durs, però van ser molt interessants, sí. Havies de buscar el client porta a porta, com aquell que diu. No existia internet, ni les webs, ni res de res. Era tot molt artesanal. I vam decidir de tornar als inicis. Jo en aquesta casa hi havia nascut, estava sense que hi hagués ningú i també ens sabia molt greu que s'ensorrés i mica en mica es anés deteriorant. Aquesta casa estava totalment derruïda, totalment ensorrada i va començar a néixer la idea de poder-ho oferir als hostes. Vam anar rehabilitant cada part de la casa. El projecte de Cal Pastor neix arrel de que abans hi vivia el pastor de casa, del molí, i la casa va quedar buida. Vam apostar per la diversificació que ho porta la Imma, per poder augmentar una mica les rendes agràries i viure del territori. És una petita part, és una petita ajuda. La renda principal nostra és l'agricultura i la ramaderia. Viure del camp o viure de la ramaderia segurament cada dia és més difícil. El turisme per l'economia familiar ara mateix és un complement, però també és un suplement per seguir mantenint les cases de pagès que possiblement sense el turisme estarien deshabitades. Quan tot un poble ho volca tot en una sola empresa, jo ho trobo perillosíssim, tant que l'empresa aquell poble s'ensorra. Quan tota una comarca es dedica absolutament a un monocultiu, és allò de no ficar tots els ous al mateix cistell.
El fet que les dones al final siguin la imatge pública de molt turisme rural, suposo que esdevé que van ser iniciatives que es van començar a empènyer per les pròpies dones que en uns inicis o anys enrere podien estar més vinculades al treball de la llar, en les cases de pagès, i per tant aquí era una oportunitat de sortir de la pròpia casa i de començar a treballar oferint al públic el que elles tant estimen i el que han cuidat, que és la terra, el territori, el paisatge i al final la vida rural. Però els temps que estem vivint ara no és com anys, jo què sé, 20 anys enrere, que potser la dona pagès era més limitada a les tasques. Avui dia tothom té cotxe i pot marxar i abans no marxaven. Vull dir, les dones eren més de casa. Significa l'opció de poder-se visibilitzar com a membres del món rural, perquè possiblement sempre que pensem en el món rural ve la imatge del pagès com a masculí. No hi ha un diferencial de home-dona, vull dir, aviam, tu t'enganxes a fer el que convingui, siguis dona, siguis home, vull dir, és el que hi ha. Bueno, quin ha sigut el teu rol? El meu ha sigut molt sacrificat, però perquè a mi m'agradava, aquesta és la veritat. Però esclar, ha sigut sacrificat perquè no hi havia dissabtes, no hi havia diumenges, no hi havia vacances. En aquest sentit, no em veig fent el mateix que elles en la mateixa totalitat, és que no ho veig. No vull aquesta vida per mi, en aquest sentit. Sí. De dir, ostres, no pot ser que la dona assumeixi, perquè la dona a les cases de pagès té un paper molt important. És el pal de paller, si més no jo ho he vist així. I això, ostres, suposa... sacrificar els fills una mica. No sacrificar, perquè la paraula sacrifici sacrificar també tampoc, no, però... La dona també ha de tenir les seves llibertats en aquest sentit. I és complicat. I ara, en el meu cas, per exemple, amb una criatura petita, penso, com m'adaptaré a això, no? Que això ja han passat tots, ella també segurament hi va passar. Però potser el paper de la dona ha canviat, o està canviant. Nosaltres el que intentem oferir-los és molta pau, molta tranquil·litat, un contacte directe amb la natura, un lloc agradable on es puguin reunir i puguin gaudir d'un entorn rural i tranquil. Oferim acollida, oferim bones vistes, oferim història. Majoritàriament la gent ve per desconnectar i nosaltres, al ser ramaders, poden venir a visitar la nostra explotació, sobretot a la canalla, els encanta, poden donar la llet als vedells, anar a buscar els ous a les gallines. Inclús els avis a vegades el que recorden és de quan vivien al poble, perquè quasi bé tothom té alguna arrel del poble. D'altra banda, hi ha el perfil de turistes estrangers que venen pràcticament sempre a l'estiu i que tenen un interès particular en l'entorn, en conèixer el que fem, de què vivim. Que quan ve vol conèixer qui som, què fem, de què vivim. Els nostres clients, molts no són clients, són amics, perquè molta gent fa molts anys que venen, molts repeteixen, i durant molts anys. Nosaltres hem vist nens, hem vist pares que no tenien nens i al final venen amb nens i els nens es fan grans. I al mateix temps donar a conèixer tot el patrimoni que hi ha al nostre voltant, que en general és molt desconegut per no ser tan llamatiu, però que tenim molts elements molt interessants i molt desconeguts. Tothom coneix el que són Pallarsos, la Costa Brava, la Vall d'Aran, tot això, però aquí ens falta bastanta promoció. En uns 10 quilòmetres a la rodona hi ha coses interessantíssimes per veure, com pot ser la Torre de Vallferosa o la visita al Miracle, o una casa autosuficient des de fa moltíssims anys. Hi ha coses molt xules, el monestir de Cellers.
els avantatges de l'alta muntanya, de la part àrida de la Segarra. Tenim aigua, és una de les poques comarques, ho diria l'única comarca, que té 3 rius, o sigui, això és una cosa impensable. A l'estiu et dona un ventall molt gran, perquè la gent pot anar al pantà de la Llosa del Cavall, a la Ribera Salada, pot anar al nostre pantà, que té coses per fer amb aigua, vull dir, tenim art, tenim cultura, tenim de tot. Hi ha tantes coses per veure que sempre els hi queda alguna cosa per fer. I llavors doncs, diuen, bueno, doncs m'apunto per la pròxima. I el fet que vinguin i que en la nostra manera de fer del turisme doncs, siguem propers i tinguem un tracte personalitzat amb ells, penso que ens és una oportunitat doncs, per fer-los conèixer que a Catalunya també existeix aquesta forma de viure. Contribueixen doncs, a una dinamització del territori, a donar-la a conèixer, que sempre que es faci amb respecte i amb sentiment de territori doncs, és benvingut. Permet als qui sí que vivim, naixem o treballem en aquest espai és trobar una sortida per poder al final financiar el propi desenvolupament de l'entorn, no? Al final que puguem conservar els boscos, que puguem conservar l'entorn i que no haguem de marxar a treballar a d'altres llocs. O sigui, hi ha un factor voluntat, de tossuderia en voler continuar i en voler ser i en voler fer les coses bé al territori on som. I l'intangible, que és el que nosaltres oferim, no es pot mesurar i, per tant, no està mesurat. El premi te'l donen els teus clients que tornen. A l'hora de marxar, doncs, es ve a despedir, venim tota la família a despedir el client fins un altre i, bueno, és un tracte més personalitzat que no... I això a la gent els agrada, hasta queden sobtats moltes hores, que diuen, on te deixo les claus? No, les claus ja les pujarem a recollir. El Solsonès és una comarca magnífica, la famosa comarca de les 1000 masies. Paisatgísticament és una passada el que tenim, vull dir, culturalment també, vull dir, hi ha tota la part barroca, la part romànica. És que tenim una riquesa impressionant i el més important és que la gent pot venir aquí i respirar. Estem a 1 hora i mitja de Barcelona. La gent ve aquí i respira. Vendre el producte, jo penso que el producte es ven sol si la gent el coneix. En aquest món on hi ha moltes possibilitats de turisme, on és fàcil trobar qualsevol allotjament en un portal d'internet, el que pensem que ens fa diferent és no només oferir les claus i que sigui un hola i adéu amb les persones que venen, sinó oferir un vincle, que hi hagi la possibilitat de parlar, que ens facin preguntes, de poder respondre, de poder-los conèixer el nostre territori i penso que si així creem aquest vincle permetem que el món rural sigui vist amb més bons ulls.